Creu Music Fest. I no podíem haver triat un lloc millor que la Sala Ratmatat. Des d'Ocupació Creu Roja es treballa per acompanyar els joves a través de programes com el Tàndem i Aceleradores Go. Tàndem és un projecte que compagina durant un any una part de formació i una altra de feina. També tenim l'Aceleradores Go. Aquest projecte ajuda els joves que no treballen ni estudien a orientar-se per bé o reinserir-se al mercat laboral o al sistema educatiu. Gaudiu de la nit, balleu, canteu, feu-vos fotos. I en breus moments tindrem aquí les que faltaven. Ping pong fuera, Toma ya. que se te sale la camisa fuera. Mueve la pierna, mueve el pie, mueve la tibia y el peroné. Pero para ni de cantar ni de bailar. Que a mis temas, Porque nadie me puede prohibir ladrar. La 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 la. Marcha, marcha, queremos marchar. Dilo. chiri. Yo solo te bailo a ti. Bueno, jo crec que increïble, no? Gràcies especialment a les que faltaven. Fort aplaudiment per elles. Veo el brillo en tus ojos. Moltíssimes gràcies. Aquesta gent és increïble.